En aquesta última entrega ens centrarem en com calcular tot el referent a la variable qualitativa. Nosaltres hem agafat aquesta pregunta: quina companyia de mòbil tens contractada? I aquestes són les respostes. Posem totes les respostes a la taula, com sempre: companyia telefònica, sexes, grups d'edat, i aquí hem fet la columna de companyia. Aquesta correspondria a la XY, però com en aquest cas no és un valor, doncs posarem una paraula. Bé, anirem a la variable quantitativa discreta i copiarem la resta de la taula. Anem cap a dalt i agafarem la FI. Però hem d'agafar 5 fileres a part del títol perquè només tenim 5 respostes ara. Per tant, control C, i ara anem aquí. Un moment, que m'he equivocat. No m'ha agafat el títol, ara sí. Control C, posem aquí, i ara sí. No surt bé perquè falta fer el sumatori. Ara sí, marquem amb un altre color el nombre total de dades i ja tenim feta la taula de freqüències global. Per fer la taula d'homes, dones i tot això, doncs anirem a la variable quantitativa discreta i agafarem totes les dades. M'he passat, a veure, fins aquí, però sense agafar la d'XY, s'ha d'agafar una menys. Torno a agafar, ara sí, control C, llavors anem a la variable qualitativa i em posaré aquí, enter. I ara el que faré és copiar aquesta a aquest costat, aquest, un més, aquest, un més, una més i una última. Bé, ja hem d'agafar i passar aquesta columna, esborrar aquesta d'aquí i passar aquesta cap a dalt. Esborrar aquesta d'aquí i passar aquesta cap a dalt. Esborrar aquesta d'aquí i passar aquesta cap a dalt. Ho farem amb totes les taules. Com és ràpid, no pararé el vídeo i continuarem. Vinga, que ja arribem. Una última. Ja s'acaba, nois. Aquí m'he passat. Cap a dalt. Perfecte. Esborrem. I ja està. Fixeu-vos que ja ens surten les dades 30, 15, tot perfecte. Llavors, ara anem a veure què passa aquí. Oi, aquí no està bé perquè aquí posa referència i no és correcte. Li hem de dir que és la 11. $P, $11. Enter. I no ens surt bé. Això és perquè al canviar una fila cap a dalt i sortir referència vol dir que aquesta dada, encara que apareix el número, com a valor obtingut, hi ha algun problema. Llavors el que farem serà fer el sumatori un altre cop i ara ens surt el valor, fem el sumatori i ens surt la resta. Ara farem el sumatori aquí i farem el sumatori aquí. Hem de tornar a fer els sumatoris. Doncs vinga, 1, i ara aquí fem igual aquest valor dividit $P, $22. Ja el tenim. Vinga, fem el sumatori. El mateix aquí, fem el sumatori. Farem un tercer, ara aquest d'aquí, fem el sumatori, i anem aquí, doble clic i posem $P, $33. $P, $33. Enter, arrosseguem, sumatori i sumatori. Fem el mateix per la resta.
Bé, ja tenim totes les taules, perfecte, doncs anem a fer el gràfic. Quin és el gràfic típic d'una variable qualitativa? El sector circular. També pot ser el diagrama de barres. Per tant, anem a fer un gràfic, d'acord, del sector circular per a totes les freqüències globals. Llavors agafarem la FI majúscula, llavors agafarem i posarem insertar, gràfic recomanat, sector circular, acceptar. Llavors ens apareix aquí el sector circular, posem gràfic a sota, però clar, ens apareix 1, 2, 3, 4, 5, ¿vale? I el gràfic aquest així. Llavors el que hem d'agafar és seleccionar datos i dir-li modificar, sector circular, ¿vale? Y ahora editar, rango de rótulos del eje, en dedicarle que hem d'agafar les companyies. Aceptar. I acceptar. Fixeu-vos que ja està tot fet. I ara anem a canviar cosetes. ¿Vale? Aquí, título del gráfico, etiquetas de datos. Anem aquí, donem a la flecha, más opciones, i ens apareix fórmula d'etiquetes. No volem veure el valor, volem veure el percentatge. I també podem posar el nombre de categoria. Si el volem posar aquí, el podem posar aquí, o veure'l aquí a baix, una de les dues. Si el posem aquí, traiem la llegenda, com vulgueu, us sortirà el gràfic a lo millor. ¿Vale? I fixeu-vos què faré ara. El posaré fora perquè es vegi millor. D'acord? I ja està. I ara traiem la llegenda. Per tant, fora llegenda. Adéu, el sector circular es veu bé, perquè ara anem a canviar tipus de gràfic perquè potser voleu veure així, en circular 3D. Anem? Però clar, no està suficientment inclinat, tranquils. Li donem aquí, giro 3D. Anem a baix de tot, i fixeu-vos. D'aquesta manera ho veieu molt millor, segur. També el que podem fer, d'acord, és agafar, d'acord, i, per exemple, requadrar això d'aquí. Si podeu posar requadra, aquí posa borde, línia sòlida, li poseu color negre, el que vulgueu, i ja ho teniu tot. D'acord? Traient, doncs podeu anar provant perquè es pot fer meravelles amb això. Podem moure fons cap allà. I com veieu queda bastant maco. Bé, un cop fet això, d'acord, el que farem serà veure la taula de freqüències d'homes i dones. Per això podríem fer un sector circular per homes, un sector circular per dones, per grups d'edat, però clar, no podem comparar entre ells. En aquest cas, quan volem comparar, no és una taula de freqüències global, volem comparar, és millor un diagrama de barres, que és el que farem. Com ja els tenim fet aquí, a la variable quantitativa discreta, doncs agafarem tant un com l'altre. Fixeu-vos que com puc seleccionar dos gràfics alhora? Doncs fixeu-vos, selecciono un i amb la tecla Control apretada li dono a l'altre i ja selecciona els dos. I ara Control C i vaig aquí a baix i ara em poso aquí Control V. Ja tinc els dos. I ara diagrama de barres per sexe, diagrama de barres per grup d'edat. Només hem de canviar les dades. Començarem per aquest d'aquí. Diseño, seleccionar datos, homes, dones, editarem això d'aquí, variable qualitativa i agafarem justament això. I ara hem de seleccionar la FI corresponent. Aceptar aquí. En canviarem variable qualitativa
i ara seleccionarem aquestes dades aquí. El mateix farem per les dones. Modificar, donem aquí, anem a variable qualitativa, seleccionem només les 5 dades de la freqüència absoluta de dones. Vale. Aceptar, vale? I acceptar. Ja tenim feta, d'acord? Le diagrama de barres per sexe. I ara per grups d'edat. Vale? Bueno, hauríem de canviar això, hauríem de posar companyia aquí. Companyia. I aquí també ho posarem. Companyia. Bé, ja anem a fer el mateix aquí. Seleccionar datos. Primer canviarem l'etiqueta horitzontal, variable qualitativa i farem el mateix. Ja ho tenim. Movistar, Orange, Vodafone, Yoigo, altres. Acceptar. I ara canviarem per cada grup d'edat, modificar i canviarem només el que és la FI. Vale? Ens posem aquí. Aquesta. Vinga. Primera. Següent. Fem el mateix. Canviem la qualitativa. Acceptar. El següent, modificar. Valors de la sèrie. Anem a la qualitativa. Agafem la FI. I a l'últim. Anem a la qualitativa i acceptar. I ara acceptar. Ja tenim per als 4 grups d'edat. Tornem a dir, si voleu canviar els colors perquè siguin els mateixos que heu col·locat aquí, molt millor. Per exemple, recordeu com es canvia. Seleccionem, botó secundari, del format a sèrie de datos. Aquí ens posem, li posem relleno. Ostres, mira, és aquest color d'aquí. Vale, anem a 50-65. Li canviem el color, és el taronja. I els altres dos ja està bé. Doncs vinga, ja ho tenim. Vale? Doncs això és tot, d'acord? Ja està feta la variable qualitativa, no hi ha res més, és molt curta. I aquí està tot el que és referent a aprendre estadística amb Excel. Naturalment, a partir d'aquí podeu fer moltes més coses, aprenent, provant. Sempre que us equivoqueu, aneu a la tecla aquesta i aneu a desfer i és anar provant. Com tot, es pot aprendre per un mateix. Ens veiem. Fins la propera.